municipal de l'Espluga de Francolí ha hagut d'aturar les seves emissions. Passen tant les coses pel cap que al final no saps en quina quedar. Els presentadors, de seguida parlarem amb ells que ens acompanyaran avui al llarg d'aquesta jornada. Allà dalt tenim l'equip tècnic. No portava cortina a l'entrada, perdoneu, Que l'Espluga tingui una emissora municipal. Perquè malgrat el llamp i tot el que això ha comportat... Mires els altres llocs de la Conca, per exemple, i tu veus que a l'Espluga hi ha una unió, Més dolços de la història de l'agrupament, tant per nombre de nens com per nombre de caps de o d'alguna d'aquestes és impossible, però en un poble doncs, tens accés i és bonic també. Ràdio com una emissora local, però amb molta qualitat, molta més qualitat del que és un poble de 4.000 habitants. Tindríem allò 4 animals, però en adonant-nos que podríem recuperar també el Consell i fem viure experiències i sentir activitats al voltant d'aquest entorn tan maco que tenim aquí al Hostal de l'Espluga. Conèixer que el grup d'autoajuda, que la veritat tota la gent que ha passat, que són molts durant tots els anys que funciona i això... És bastant diferent, a vegades de la resta de parlars, els diu que és un parlar de transició. Si ara... Avui, 6 de desembre, estem fent 12 hores de ràdio en directe, al Teatre del Casal, amb espectacles i moltes entrevistes. Però la cata té dues funcions, no? Una que és lúdica, que és el que ens dediquem a fer. Una cobertura com, no sé, com les passades... O sigui, rebem més trucades aquests dies preguntant què passa, per què no se senten. Crec que és la veu de la ràdio catalana. Si dic bon dia Catalunya, són les 8, sabeu de qui parlo? Des de l'Espluga, Washington, bon dia Antoni i benvingut a les zones del 107.4. Moltes gràcies, Armínia. Bona tarda a l'Espluga. I quan ells anaven a entrenar jo també els anava a veure i fins que un dia el meu pare em va deixar provar el kart del meu germà i em va agradar molt. I llavors des d'aquell dia que no m'he baixat del kart. A Holanda, els campionats europeus. I com va anar? Va anar molt bé, una experiència increïble, 2 carreres s'esnaven. Iniciar el llançament de martell i després ja van donar una beca pel kart, vaig entrenar allà uns 4 anys i el tornava i tornava a entrenar amb el Jordi Miró. L'hoquei és un dels esports que està més arrelat a l'Espluga, farà 50 anys d'aquí no res. Amb cor, orquestra, solistes, balls continus. La forn d'anís. Aquesta és pasta de pa amb oli d'oliva i quan surt del forn hi posem l'anís i el sucre. Aquesta és... Ara la punyem perquè veurem com ho fem. Aquí ens podríem, de la pasta de pa aquesta, hi podríem posar... Són uns pares que van decidir comprar aquesta casa perquè els seus fills poguessin anar a fer aquestes activitats a través de l'agrupament Estornell i a través del CAU. Una mica diríem que van lligats, no? L'agrupament Estornell i el CAU van lligats. Més o menys, llavors tu t'imagines la forma que vols fer. No la dibuixes ni res, la forma? Quan faig coses d'aquestes no. És a dir, això ho fas, com qui fa una exposició ràpid, tu fas això. Sí, bueno, de vegades queden més. El repte de la crisi econòmica i també el repte de les maneres com ha canviat la comunicació pensada a les xarxes socials, no només a internet, sinó a les xarxes socials, que és una segona fase del desenvolupament d'internet.